Activista antirracista implicada en moviments socials. En la seva trajectòria laboral ha treballat en el Periòdic de Catalunya i en Crònica Global i actualment és coordinadora de l'àrea de comunicació de Sorracisme. O sigui que us deixo amb la Jennifer. Benvinguda. Vale, gràcies. No sé si està ja això. Hola, bon dia. Espero que estigueu bé. Ja portem una estona de ponències i de jornada. M'imagino que també es fa una mica feixuc. Jo no us parlaré de Padró, ja no profunditzaré més en Padró perquè ja us han parlat persones expertes en el tema. Des de Sorracisme, que ara explicaré qui som Sorracisme perquè potser no tothom coneixeu l'associació, però des de Sorracisme el que portem avui és parlar sobre racisme estructural i sobre racisme institucional, perquè no podem parlar de vulneracions a l'accés a dret amb el tema administratiu sense parlar de racisme, perquè són les poblacions que estan més afectades. Moltes vegades aquestes vulneracions es cometen de manera pràcticament exclusiva en poblacions racialitzades, immigrants, o majoritàriament o de manera exclusiva en segons quins casos i en segons quins tipus de vulneracions dels drets. Per tant, per això primer de tot farem una petita introducció una mica de què és el racisme, parlarem de racisme institucional i parlarem de en quins casos des de Sorracisme detectem que es vulneren aquests drets a l'accés a drets socials, etc., de maneres més freqüents i més flagrants també. Llavors, una cosa que vull matisar de les coses que s'han dit abans, que jo he escoltat, s'ha parlat bastant del concepte nouvinguts. El concepte nouvingut no es pot ni s'ha de circumscriure al fenomen migratori, a la migració. La migració, les persones en situació de migració, perquè la migració és una situació que passa una persona, que és una situació tant que es viu en el moment del desplaçament en un altre país, etc., tant com en situació administrativa. S'està en una situació en la que no tens accés als mateixos drets, en la que estan regulats els teus drets per una altra llei, que és la llei d'estrangeria, que no et dona ple dret com els altres ciutadans, i és una situació que tens. Per tant, què vol dir això? A Espanya, el cas d'Espanya concretament. Espanya no és un país en el que les persones obtinguin la nacionalitat només per haver nascut a Espanya. S'obté per sang. Per tant, un dels teus dos pares, dels teus progenitors, ha de ser espanyol, si no la situació es complica una mica més. Què vol dir això? Que hi ha persones que porten aquí 10 o 20 anys que no tenen la nacionalitat, que tenen el NIE, que estan en una situació que la seva situació més o menys semi-regular que els caduca i han de renovar la seva residència, etc. Per tant, la migració no està circumscrita a haver arribat ara mateix, ni fa un any ni fa 6 mesos. Això és important perquè això es confon moltíssim i és una narrativa que segueix reduint una mica el fenomen migratori a gent que acaba d'arribar. Gent que acaba d'arribar i que està amb una mà davant i l'altra darrere i s'està buscant la vida. Això és part de la migració, però no ho és tota. Hi ha molta gent, com comentava abans la Maria, que treballa aquí, que ha estudiat aquí, que ha fet l'escola aquí, i que no té els seus plens drets. No pot votar, no pot fer moltes coses, no pot viatjar per tota la Unió Europea. Això és superimportant que ho tinguem en compte, perquè quan parlem d'aquestes vulneracions, el que parlem al final, a fi de comptes, és de racisme estructural i de racisme institucional.
que és el que ara farem una petita introducció, perquè quan no entenem, o sigui, una feina que fem des de Sos Racisme molt és fer molta incidència amb què és el racisme, perquè és una cosa que encara que tothom es pensi que sap què és el racisme, la gent no sap què és el racisme, perquè el racisme s'entén com una qüestió moral, com una qüestió de persones dolentes, persones bones, persones que no m'agrada una persona negra, no m'agraden els musulmans, etc. Això no és el racisme, això és una part que seria la dimensió social del racisme, que és una, diguem, com si això fos una piràmide, doncs la part de la piràmide més damunt de tot, és a dir, la part més insignificant, la conseqüència del que està generant tot un sistema d'opressió estructural, que és el racisme, i així és com s'ha d'entendre. Per tant, és important, abans de res, que quan parlem del fenomen de la migració no el subscrivim al nouvingutisme. Tinguem en compte les situacions de persones que porten aquí molts anys amb aquestes situacions en les que no tenen accés ple a drets. Després hi ha un altre tema. A Espanya no podem desvincular, no podem deixar de parlar de la situació de la història colonial d'Espanya. Quan es parla de nouvingutisme, de les últimes colònies que tenia Espanya, quina era? Guinea Equatorial, no? L'any 1968 va deixar de ser colònia. Les persones de Guinea Equatorial, que eren espanyoles, segons, eren de la província, venien aquí perquè era com si fos el mateix país i no estaven considerades amb els mateixos drets, tampoc. Estaven considerades persones, ciutadans, diguem, de segona. Per tant, migrants igual. Per tant, no és un tema de nouvingutisme, no és un tema que es pugui reduir aquí. Això és important. És un tema de racisme estructural, és un tema de relacions de poder amb el nord global i el sud global, perquè aquests problemes de nouvingutisme no els tenen, per exemple, aquests migrants, que no se'ls diu migrants, que se'ls diu expats, que són persones que venen del nord global, el que es diu expat. Són persones migrants també, però del nord global, amb altres situacions administratives, perquè tenen uns passaports X que no es consideren passaports com amb perillositat, entre altres coses. Per què matiso això? Perquè és important, ara després parlareu, es farà una taula sobre discursos d'odi, sobre narratives. Les narratives que utilitzem en el dia a dia, les narratives que s'utilitza des dels mitjans de comunicació, el llenguatge que s'utilitza per definir segons quins conceptes, moltes vegades està sent discriminatori o està sent reduccionista, essencialista, etc. i no ens donem compte. I és important que diguem les coses com són. També hi ha moltes coses que no es coneixen, que hi ha una voluntat de que no es coneixin, com per exemple hi ha molt poc coneixement sobre la història colonial d'Espanya, hi ha molt poc coneixement de les últimes colònies espanyoles i de què ha passat amb aquests processos, de quines situacions administratives, quina és la història d'aquestes comunitats provinents d'aquestes colònies, de Guinea Equatorial, per exemple, que formen part de la història d'Espanya. Hi ha molt desconeixement i és un desconeixement que està també com reproduït i impulsat. Llavors, anem a parlar sobre què és el racisme després d'aquesta petita introducció. A mi m'agradaria saber una mica què seria la concepció que tenim de què és el racisme, perquè puguem fer una ampliació. Hi ha algú que vulgui participar? No, no tinc res projectat ara. Jo us estic fent una pregunta a vosaltres. Hi ha algú que vulgui contestar? Un periodista?
Ja que parlen tant de migració als mitjans de comunicació. Qui té un micro? No, bueno, jo puc parlar sense micro. Vale. Doncs jo crec que és la concepció de l'altre com un ésser diferent des del punt de vista físic o del color de la pell i tot això, però és la concepció de l'altre. És la concepció de l'altre que el sents com un igual, diria jo que és això. Que el sents com un igual o que no el sents com un igual? Que no el sents com un igual. O sigui, és una cosa individual d'una persona. Cadascú té una concepció de què és l'altre i depèn, el racisme pot ser una cosa o pot ser l'altra, segons la seva definició. Hi ha alguna més que vulgui aportar alguna cosa? Que hi ha societats que són racistes. Hi ha societats i hi ha que no. Algunes es nota més que altres. I de què depèn que hi hagi que siguin racistes les societats? És un tema d'educació, cultural, digue-li com vulguis. I es pot treballar. També la por de l'altre. La por. La psicologia considerava això, la por, el desconeixement, tota una sèrie de circumstàncies. Vale, ara com us he comentat ara, el racisme no es pot deslligar de la història colonial. Vale? Aleshores, aquestes concepcions que esteu com dient ara, més o menys són les concepcions generals, generalitzades que hi ha socialment, que el racisme és por al diferent, la percepció d'una persona, un rechazo, no sé com es diu en català, hi ha societats més avançades que altres, etc. Vale? Aquesta seria, per què? Perquè hem tingut una falta molt gran, falta total d'educació sobre què és el racisme i sobre què és la colonització i sobre què ha implicat els processos colonials i la implicació, per suposat, colonial d'Espanya en les comunitats que estan afectades per aquests derivats d'aquests processos, que és el racisme, l'afectació principal, diguem. Aleshores, el racisme no és una qüestió d'una percepció d'una persona, no és una qüestió moral, com deia abans, no és una qüestió que jo sigui molt dolenta i per això soc racista, ni que jo sigui molt bona i per això soc racista, no. El racisme és un sistema d'opressió estructural que jerarquitza a grups, a comunitats senceres, en funció de la raça. O sigui, és a dir, crea races i jerarquitza les persones en funció de races. La raça és una construcció social, és un constructe social, no és una cosa que existeixi realment en el sentit biològic. Això és una cosa que ja es va des de la ciència, ja es va intentar com inculcar, etc. Però això és una cosa que està refutada. Però el racisme com a constructe social és una cosa que vivim. Això s'entén? S'entén? El racisme és un sistema en el que vivim i ara s'explicaré què vol dir que sigui un sistema i que no sigui que al meu veí no li agrado perquè soc d'una raça o una altra. Perquè si el racisme es reduís a les percepcions de les persones, no seria tan problemàtic, no? No seria tan problemàtic perquè només amb que hi haguessin els drets, els drets que ja se suposa que el dret ja regula, que totes les persones som iguals davant la llei, etc., no hi hauria cap problema si ha de ser una qüestió de persones. De la mateixa manera que el masclisme és un problema estructural i és un sistema estructural i totes, absolutament totes, i no hi ha cap societat que no sigui masclista perquè no hi ha cap societat que pugui sortir d'un sistema masclista, passa el mateix amb el racisme. Les societats occidentals estan fonamentades en una història racista i colonial, principalment. Aleshores, s'ha de no confondre el que és convivència amb racisme. Digue'm. Pot ser que el cas més evident en aquest moment pot ser la consideració que té l'estat d'Israel respecte a la població palestina. Sí, o sigui... Sí, totalment, és a dir, exacte. I a més és, diguem, el que s'està vivint, el que estem veient, és una colonització com la que va poder fer Europa, Espanya, Amèrica, etc., en directe i en l'època moderna, que això és una cosa
bueno, és com una cosa única, no? Poder viure això i veure-ho amb les brutalitats, a quin nivell de brutalitat és i quines conseqüències té. És el mateix, diguem una altra escala, i és el que, o sigui, de totes aquestes històries colonials és de tot el que es deriva, per exemple, la categorització de persones, la jerarquització de grups de persones. Quina raça, o sigui, és a dir, com es jerarquitzen les races en l'època colonial, en el moment de l'expansió europea, de la invasió d'Amèrica, etc. Com es fa aquesta categorització de races que es fundamenta en coses pseudocientífiques, etc. Bueno, amb l'esclavitud. Bueno, l'esclavitud és una... Primer, exactament, per poder esclavitzar tot un grup de persones gegant, primer s'ha de fer una sèrie de coses. Una de les coses que s'ha de fer és deshumanitzar-les. Exacte. Què passava amb les persones negres? Quina era la concepció? Quina era la narrativa impulsada per l'Església, impulsada per la pseudociència, bueno, la ciència en aquell moment, etc. Quina era la narrativa? Era que aquestes persones no tenien ànima. L'ànima va ser fonamental, la concepció d'ànima no ànima va ser fonamental en que, per exemple, que no generés empatia cap a aquestes persones. Al final estem agafant uns grups gegants de persones i els estem esclavitzant, torturant, tractant com si fossin animals, eren considerades animals, que evidentment en aquell moment els animals també se'ls considera, ara podem dir també, tampoc trataríem així en els animals, però en aquella època sí, les persones indígenes, les persones negres, és a dir, totes les persones que no estiguessin en una categoria racial, que era la categoria racial ser persona blanca, persona europea, persona blanca, etc. Però la categoria racial persona blanca també és una categoria creada, inventada, i també és una raça, perquè hi ha també una confusió de que es diu ara les persones racialitzades són totes, persones blanques també són racialitzades, el que passa que són racialitzades en positiu, és a dir, estan en una categoria de privilegi. Si tu pots viure una vida en la que la teva raça no és important, la teva raça no determina la teva capacitat, per exemple, d'agafar un pis, o la teva capacitat que et donin una feina, o la teva capacitat que et donin el padró, etc. Ho determinen altres coses, no vol dir que les persones blanques no visquin altres discriminacions o opressions. La racial no la viuen, mai, en cap moment, en cap cas. Això també, per això, diem que és un sistema, perquè si fos una qüestió de percepcions, clar, les persones blanques també podrien ser discriminades per altres grups racials. Però què passa? Que hi ha una raça que es considera raça privilegiada i per això no pateix discriminacions racials. No sé si teniu alguna pregunta, si no, seguirem. Una pregunta. Sí. Si una persona racialitzada blanca anés ara o anés en el passat a un país racialitzat d'un altre color, com seria rebuda? Amb aquest rebuig també o amb aquestes dificultats? Vale, anem a posar un exemple. Si una persona blanca, és un exemple que passa cada dia, una persona blanca compra un bitllet i se'n va a Senegal, i intenta entrar, no sé, en un restaurant, i en aquest restaurant li diuen que no pot entrar perquè és una persona blanca. Aquesta persona està vivint racisme? Sí o no? Hi ha gent que diu que no i hi ha gent que diu que sí. Seria el mateix que impera en Estats Units fa molts anys, o sigui que hi havia llocs per ciutadans de color i llocs que no imperen. Les persones que diuen que no, per què no? Per què no? Perquè entenc que no hi ha com un sistema allà de discriminació. Perquè el racisme és un sistema estructural de dominació.
basat en el supremacisme blanc. Aleshores, tu pots anar a un restaurant a Senegal. Per començar, tu pots comprar un bitllet i anar a Senegal. Que no, al revés no. Això per començar, perquè tu tens passaport espanyol i ells aquí no poden venir com els donin la gana. Això ja és una desigualtat estructural basada en un sistema de dominació racial i colonial. Això, el primer de tot. Tu podries, sense cap problema, qualsevol persona amb passaport espanyol pot agafar, demà m'agafo un bitllet i me'n vaig a Senegal, no tinc cap problema. Al revés no és possible. Després, si tu vas a un restaurant i no et deixen entrar per el que sigui, perquè consideren que els europeus no, te'n vas a un altre i et deixaran entrar i et faran la ola per entrar. I a més et pots muntar un negoci i tu com a persona europea pagaràs menys impostos que una persona senegalesa. Hi ha carrers per als que les persones senegaleses i gambianes no poden passar. La policia els para perquè no està permès a persones negres transitar per allà, en els seus propis països. Perquè la dominació estructural europea i blanca és mundial. És un sistema mundial. Per això diem que el racisme és un sistema de dominació estructural. Aleshores, el que estaria patint aquesta persona, que no li deixarien entrar concretament en un restaurant, seria una discriminació racial puntual, anecdòtica. És diferent. Això és el mateix que quan, per exemple, aquí hi ha gimnasos per dones, no? I aleshores estan discriminats els homes que no poden entrar. Però no hi ha tot un sistema que està atorgant un privilegi a les dones. Al contrari, és un sistema que està reproduint masclisme i atorgant privilegis als homes constantment. I aleshores, precisament per això, moltes vegades es fan grups, com això que deies dels Estats Units, que es fan discriminació positiva o es fan grups de resistència o espais segurs de persones que estan travessades per opressions X, pot ser la raça, pot ser el gènere, pot ser les dissidències sexuals, etc. Però això no és, no existeix el racisme a la inversa, no existeix el famallisme o embrisme, no sé com es diu, perquè no existeix com a sistema d'opressió estructural. Sí? Hi ha alguna pregunta més? Si no, seguim. Només una pregunta, per exemple. A països, parlem ara d'un continent, per exemple, hi ha masclisme, hi ha discriminació de la dona, està subjecte a determinades patrons socials? No entenc la pregunta. Sí, diguem-ne, abans parlàvem de racisme, no? Però jo ara em referia, ara com es preguntar si per exemple el continent, ja sé que és molt divers i molt gran, però al continent africà existeix el masclisme per norma? La dona està subjecta? Suposo que també hi haurà societats matriarcals en algun cas, però masclisme... Jo, concretament, no, o sigui, és un continent. Llavors, no és una pregunta que no puc respondre. M'imagino que hi haurà com a tot arreu, no? O sigui, com dèiem, totes aquelles coses que estiguin subjectes a una opressió estructural com a sistema passa a tots els països del món amb les diferències culturals que impliqui. En algun país fer tal cosa serà masclista i en un altre país fer tal cosa no serà considerat masclista. Aleshores, això són temes culturals que jo aquí no puc entrar. Llavors, per acabar, una mica la definició de què és el racisme i tal, i ara ja entrarem en temes de racisme estructural i us explicaré com es regula la migració, com es regula la migració. Hem d'entendre una mica ara tot això que us estava explicant amb aquestes relacions de nord i sud global, com es regulen. Aleshores, Occident, com manté la seva dominació sobre els països del sud global? El sud global, com a concepte, no és només una situació geogràfica de països que estan al sud. També és el conjunt, és un concepte polític, és el conjunt de països que estan sotmesos a una història colonial comuna
per part d'Occident, per part dels països d'Occident, i que a més han estat sotmesos o segueixen estant a l'expoli, a l'extractivisme dels seus recursos naturals, a el que és les migracions forçades a causa d'aquest espoli i a causa d'aquestes colonitzacions. Tot això és el que diem països del sud global. No vol dir sempre necessàriament que estiguin al sud. Per exemple, Israel forma part del nord global i estaria ubicat en el sud global, i forma part del nord global perquè forma part d'Occident. Seria Occident a l'Orient, no? Israel seria com una colònia. Aleshores, com es manté aquesta dominació sobre els països del sud global? I això és important perquè quan parlem de padró i parlem de documentació que t'està donant, com per exemple, o parlem de passaport, ara que us deia, el passaport que tu tens per formar part de països del nord global. Per què el teu passaport? Ens ho hem plantejat això alguna vegada? Per què el teu passaport sí et dona dret a moure't per tot el món? I per què altres passaports no? I qui regula això? Qui ho defineix? Qui diu quina és la perillositat? Qui determina quina és la perillositat de no sé quin país de poder venir aquí o allà o moure's lliurement pel món? I per què les persones que pertanyen als països d'Occident si no es consideren perilloses per moure's per tot el món, a menys que cometin un delicte a una persona concreta? Això ens ho hem plantejat alguna vegada? Perquè en això es basa tot. En això es basa tot. Es basa ajuntaments denegant padró de manera sistemàtica a persones estrangeres que no són persones, totes les persones estrangeres. Com deia la Maria abans, es detecten uns orígens. Ens detecten uns orígens que es neguen els drets de manera sistemàtica. Es detecta, això no només es resumeix al padró, tot el racisme administratiu, que és, per exemple, que no es doni cites d'estrangeries, perquè també, a part de les màfies que s'estan creant perquè es denega el padró, tampoc es donen cites d'estrangeries perquè la gent intenti regularitzar la seva situació. És una situació que s'ha agreujat des de la pandèmia, que es va deixar de donar cites d'estrangeria, m'imagino que no sé si ho haureu vist per les notícies, que es va començar a crear això també, unes màfies, venent cites. Em sembla que es revenien les cites per poder accedir a intentar renovar el NIE o poder intentar la nacionalitat. Aleshores, totes aquestes vulneracions de drets, totes aquestes traves administratives que recauen en unes poblacions concretes, d'uns orígens concrets, etc., tenen a veure amb la història colonial, que seguim en aquesta història colonial, perquè la colonització no s'acaba amb que els països estiguin colonitzats, que pertanyin a aquests països estiguin anexionats, perquè seguim en una colonització, en una neocolonització que té a veure amb les empreses, etc., amb acords, amb els que els països europeus poden estar allà extraient recursos i els propis països no poden estar extraient recursos, etc. Per tant, seguim amb aquestes lògiques colonials. Aquesta dominació sobre els països del sud global es dona mitjançant un règim de fronteres que actua com una extensió de l'imperialisme colonial, que això és el que us estava comentant. Les potències occidentals provoquen desplaçaments forçats a través de guerra, extractivisme, endeutament i crisi climàtica, i després controlen i registren la mobilitat de les persones afectades. És a dir, posarem un altre cop el cas de Senegal. Senegal, quan va començar a arribar aquí totes les pateres? O sigui, quan va començar a ser com un fenomen migratori com més massiu? Més o menys, podríem dir que el 2007, més o menys. Va començar abans, però el 2007 com que va ser més massiu, per dir-ho d'alguna manera. I aquí el que va passar van ser que es van intensificar els acords, per exemple, de pesca intensiva amb els drets que tenien els països europeus per pescar al mar de Senegal. Què passa? Que moltíssima gent a Senegal es dedica a la pesca. Moltíssima gent viu de la pesca, moltíssimes famílies viuen de la pesca. Aleshores, moltíssimes persones pescadores es van quedar sense res, van començar a quedar-se sense res, perquè a més es feia una pesca ultraintensiva per part dels
grans pesquers francesos i de països europeus que ho arrossegaven tot, o sigui, els peixos petits s'ho estaven carregant tot, i segueix passant, però això va començar a passar sobretot a partir del 2007. Són més coses, però això és una cosa principal. Això es diu l'Acord de París, ho podeu buscar, hi ha més factors, però això és important perquè també quan parlem de no, és que arriben aquí i ens treuen tots els recursos i no sé què, totes aquestes narratives, a mi em fa molta gràcia que totes aquestes narratives siguin molt selectives, amb els recursos que ens treuen aquí, però no hi ha mai, aquesta relació dels recursos que està traient Europa als països del sud global cap a si reps migració, molta migració d'un país determinat, no és perquè sí, no és perquè sí. Si França rep molta població de les seves excolònies francòfones, o sigui, els països africans francòfons, que és la seva principal migració que rep, és per alguna cosa. És a dir, tu has estat allà extraient recursos, esclavitzant a gent, etc. Pues de esos barros, esos todos lodos, o com se diga. Aleshores, no és un tema de ojo por ojo tal, és un tema de que no es pot parlar de migració sense parlar de colonització, no es pot parlar de migració sense parlar de processos d'espoli i extractivisme. Si parlem de migració, parlem de tot. Parlem del paper d'Europa a Àfrica, parlem del paper d'Europa i d'Occident en general, a Latinoamèrica, etc. Perquè si no, no estem parlant realment o sigui, no estem entenent què vol dir el fenomen migratori, no l'estem entenent prou bé. Només veiem que estan arribant, ostres, que arriben i ens treuen la seguretat social. Doncs no. A més que la migració no és un delicte. S'ha migrat tota la vida, s'han hagut processos de moure's, de desplaçar-se, i és una cosa que hauria de ser una cosa lliure, que tothom ens puguem desplaçar, que tothom puguem escollir on volem viure, que això és el que des dels moviments socials promovem i intentem que sigui així, que hi hagi llibertat per tothom de moure's, però el que no volem és que la gent es desplaci de manera forçada. El problema de les migracions del sud al nord global és que són fenòmens forçats i creats per un sistema que necessita mà d'obra de treballadors, mà d'obra precària, mà d'obra molt precària, semiesclava. Per això aquests processos són forçats. Ara, que vinguessin aquí persones lliurement perquè volen viure aquí i jo pogués anar-me'n a un altre lloc, com puc fer perquè tinc passaport europeu, estaria bé que això ho pogués fer tothom, no? O només les persones europees, o occidentals. Llavors, el control d'aquestes fronteres, això és el que es diu externalització de fronteres, que és el control d'Occident, de totes les fronteres, la determinació de qui pot moure's, qui no, qui és perillós, qui és presumpto terrorista, qui no, tots aquests conceptes, totes aquestes narratives, és externalització de fronteres i una cosa imposada des de la societat occidental. Aleshores, el control de fronteres permet a aquests estats decidir què es pot moure, en quines condicions i amb quins drets, produint una jerarquia global de vides. Això és el que us he explicat abans. Llavors, queden 5 minuts per mitja hora. Us explico, parlem una mica de la llei d'estrangeria i ja obrirem preguntes perquè no tenim molt de temps. Tot això que us he explicat, s'està projectant? Sí. Tot això que us he explicat, com es segella tot això, una vegada, com es reprodueix tot aquest racisme, com es categoritza les persones avui dia, perquè no es categoritzen dient no tenen ànima o són ximpanzés, com es feia abans i feia l'Església abans. Ara es categoritza d'una altra manera. Per exemple, hi ha la llei d'estrangeria, que és la norma espanyola que regula l'entrada i l'estància de les persones estrangeres en el territori espanyol.
així com els seus drets i els deures. La primera llei d'estrangeria va ser aprovada l'any 85 sota el govern de Felipe González del PSOE. Vale? Ui, perdó. Aleshores, què diem des dels moviments socials? Quin és el problema amb aquesta llei? Una de les coses principals és que ens considerem que és una llei utilitarista. Vale? Què vol dir utilitarista? Que considera la migració que només té cabuda si s'ajusta a les necessitats del mercat. ¿Vale? La mano de obra extranjera sobrante, la que no venga a cubrir puestos de trabajo vacantes que difícilmente puede cubrir la población autóctona, serà considerada irregular. ¿Vale? Perquè quan hi ha necessitats laborals de mercat, no sé, de mercat, sí que es promou més la regularització. I aquí, per exemple, us posaré un exemple. Quan es va promoure, l'última vegada que es va promoure una mica de regularització va ser la pandèmia. Per què va ser la pandèmia? Perquè no hi havia ningú recollint fruita al camp. I hi havia un problema importantíssim amb el tema de la recollida de la fruita al camp. Perquè les persones... Qui recull la fruita a Espanya? I la verdura? Qui recull tota la verdura que ens mengem aquí? Qui porta tota aquesta economia? Les persones majoritàriament magrebis i senegaleses, gambianes, etc., d'Àfrica Occidental, que estan treballant en condicions de semiesclavitud sense tampoc, les administracions no els estan proporcionant casa, o sigui, lloc per dormir, no s'estan posant, jo què sé, pavellons amb lliteres, coses així, que és el que s'hauria de fer, perquè aquestes campanyes de la fruita són superbèsties, vull dir, no estem parlant de... són superbèsties, no sé, de maig a octubre, ja sabem cada any que es necessiten centenars de persones per Lleida, per exemple, i al sud de Catalunya per fer la vendímia, per Lleida per recollir fruites vàries, i no es proporcionen, que això s'haurien d'encarregar o bé els patrons dels camps o bé les administracions, de fer una acollida d'aquesta quantitat de treballadors que hi ha. A França, per exemple, són els patrons els que han de disposar els treballadors d'unes condicions mínimes, que hi ha una mica més de control i més de regulació amb aquestes condicions a França. A Espanya és absolutament lamentable el que passa. Aleshores, a la pandèmia, com que no es podien moure les persones amb normalitat i molt menys les persones migrants, perquè hi havia, a més, es va incrementar moltíssim el control policial i la violència policial contra les persones migrants i persones no migrants, però que simplement eren racialitzades, els patrons dels camps tenien un problema greu i es va fer una crida a que tothom anés a treballar al camp, no sé què, ningú va respondre i es va fer com una regularització, com es diu, com excepcional d'una sèrie de persones perquè anessin a treballar al camp. Per tant, no és un tema de que no es pugui, és un tema de que no es vol. No hi ha voluntat política i hi ha voluntat política quan es tracta de ser productius al mercat, o sigui, al sistema. Per això diem que és una llei utilitarista. És a dir, que redueix les persones, no tracta les persones per regular la seva capacitat d'accés a drets humans, etc., sinó no tracta el fenomen migratori com un tema de drets humans, sinó com un tema o bé de seguretat, entesa la seguretat en termes de securització, és a dir, de si són criminals o no, etc., o de si són útils al mercat o no. Per tant, per això, des dels moviments socials, és una llei que s'intenta que s'aboleixi. No m'aclararé molt més amb la llei perquè és una llei, és una cosa una mica llarga. Ara el que faré serà obrir preguntes perquè no sé si ens dona... Quant de temps tenim? 15 minuts. 15 minuts, vale. Jo intentaria tallar més perquè ens falta una roda llarga després i potser no aguantarem fins al final. Vale, doncs obrim preguntes i ja està. Vale, preguntes. Vinga, has de Luisa Maria, no, pues, Pues tú pero sí tal cual.
Preguntes o reflexions? No hace falta 100 preguntes. Gràcies. Mira, jo us volia preguntar, des de Ser Racisme tenim un servei que és el SAEC, que justament identifica aquestes vulneracions relacionades amb el racisme, i us volia preguntar, hem parlat molt d'on ve, quina és la situació normativa, i us volia preguntar una mica quines són les situacions que detecteu, i aquelles que es denuncien, també com fins a on també teniu detectat una mica com la infradenúncia, perquè una mica quina és la situació actual, què és el que està passant. Vale, sí, és que això és el que no m'ha donat temps d'explicar i no em dona temps perquè és llarg, però amb el tema de vulneració d'accés a drets, com per exemple, tant sigui com el padró o derivat de coses com a vulneració de no donar-te el padró, etc., una de les denúncies principals que tenim és, per exemple, prohibició o denegació d'obrir un compte bancari, que això és una cosa important, que sembla que no, però clar, un compte bancari es necessita per tot, per temes d'origen, per exemple, que no es pot denegar per això, es denega per temes que no s'haurien de denegar. Per exemple, moltes persones d'origen xinès o colombià se'ls denega el compte de banc per narratives, per imaginaris com pot ser utilitzat per traficar, per temes de narcotràfic, si ets de Colòmbia, o amb el tema de Xina no sé exactament quin és l'imaginari, però també té a veure amb coses de màfies i coses així. Després, una cosa importantíssima, que és l'accés a la salut, accés al sistema sanitari, vulneracions flagrants dels drets humans per temes de racisme, també moltes vegades derivat de denegar padró, tenim moltes i moltes denúncies, i racisme policial, principalment. Serien les tres problemes que tenim, accés a serveis socials i, vivenda ja no cal ni que comentem, perquè vivenda, les persones, o sigui, si tenim una crisi de la vivenda per tothom, doncs podeu imaginar que les persones migrades i racialitzades tenen zero accés a la vivenda. Zero. Hi ha més preguntes? Més preguntes? Avancem. Hi ha una. Sobre el felicitar per l'exposició sobre el tema... Sembla que... No se sent bé, pot ser? Vale. Felicitar per l'exposició sobre la compta bancària. Simplement ja ho sabeu segurament. Hi ha normativa de la Unió Europea que obliga a obrir el compte bancari. El problema d'aquesta normativa és que és només si hi ha residència legal. Hi ha normativa de la Unió Europea. Com s'evita la ràbia davant d'aquestes situacions estructurals? Com es reacciona intentant canviar-lo i alhora evitant tenir ràbia i tenir odi? És possible? Bueno, primer comento el tema d'això. Gràcies per l'aportació que has fet, perquè entenc que ets jurista, hi ha coses que sabràs millor, jo les tinc al Power, les tinc a llegir, però sí, moltes vegades el problema de la negació del padró també té a veure amb que aquestes persones no es puguin obrir comptes bancaris, amb tot el que implica no poder-te obrir un compte bancari. Aleshores, això, gràcies per la matització. I després el tema de la ràbia, doncs mira, és interessant la pregunta perquè precisament la ràbia no s'ha d'evitar. La ràbia és el principal, necessitem la ràbia, és el principal canalitzador dels moviments socials. La ràbia el que s'ha de fer és canalitzar-la per impulsar canvis, tots els canvis, la transformació social, les revolucions, tot, les 8 hores de jornada laboral no s'han aconseguit des de la tranquil·litat, s'han aconseguit des de la ràbia, i és el que es necessita. La ràbia s'ha d'orientar a la lluita i s'ha d'orientar al canvi, no s'ha d'orientar a quedar-te amargat a casa i no sé què, que és el que a vegades ens passa, és normal, quan t'estan vulnerant els drets, o inclús encara que no te'ls estiguin vulnerant a tu, però te'ls estan vulnerant als teus amics o a persones del teu entorn, és una cosa molt i molt frustrant, però la ràbia és imprescindible.
també és que la ràbia, l'odi, sentim odi, les persones racialitzades, evidentment que si t'estan històricament, no és una qüestió de que se t'estiguin vulnerant ara, s'han vulnerat els teus pares, vulnerat els teus avis, s'han esclavitzat els teus taravis, el que sigui, no? Hi ha odi, hi ha ràbia, hi ha molts sentiments i tots aquests sentiments són legítims, són vàlids, són interessants de tenir-los i d'utilitzar-los per vehicular transformació social o per vehicular acabar amb tot i tornar a començar, com passa a una revolució, com ha passat en els processos de descolonització i d'alliberació de països al Carib, a Àfrica, a Latinoamèrica, etc. Tots aquests processos no han sigut processos pacífics, no han sigut processos sense ràbia, sense odi i sense violència. Per tant, tampoc podem ser naïfs, no? Hem d'entendre que la ràbia la necessitem pels canvis, igual que s'ha necessitat en els processos, no sé, revolucions feministes, no s'han fet amb flors. Clar que hem de mirar com es canalitza, a vegades es canalitza malament, però s'ha d'intentar canalitzar bé, però bueno, no sempre es pot, no? Perquè d'on ve la ràbia? Al final ve d'un trauma, ve d'opressions, ve de traumes, no? Les persones que duen a terme revolucions estan bé del cap. Igual no, segurament no, però és el que necessitem a vegades per construir canvis. I ja està. ¿Alguna pregunta més? Falta una més? Última pregunta. Perdoneu que m'enrotllo amb les respostes, ja ho faré curt. Ho has apuntat un moment també que els mitjans de comunicació també tenen un rol bastant important i no juguen gaire bé, més aviat són part del problema. Això una mica com alguns dels trets més importants en aquest sentit. Bueno. Per la part dels mitjans de comunicació en tot el plegat, en tot el racisme estructural. Sí. Quina és la pregunta? Sí, perdó. Què hauria de canviar en els mitjans de comunicació no puc fer-ho cura, això. per lluitar contra el racisme estructural i institucional. Vale, bueno, intentaré reduir-ho perquè jo, concretament és un tema que a mi em toca molt perquè jo soc periodista i soc una persona racialitzada, activista, no? Implicada en el tema antirracista. Aleshores, a mi particularment els mitjans de comunicació em semblen molt i molt, bueno, a mi i en general no crec que són, no és només que tinguin una participació, és que són puntals. Els mitjans de comunicació, igual que per exemple la policia fa perfilació racial, no? És a dir, para pel carrer a determinades comunitats, això també ho fan els mitjans de comunicació d'una altra manera. Per exemple, parlant de les persones racialitzades només d'unes maneres, parlant de la migració com des de la perspectiva de la criminalització únicament o des de la perspectiva de la seguretat o inseguretat, etc. Bueno, és que podríem fer una jornada sencera només parlant d'això. Què passa amb els mitjans de comunicació? Una altra cosa que passa, no fan, és a dir, són llocs on es parla molt de les persones migrades, per tant, persones no blanques, etc. Quantes persones no blanques hi ha a les redaccions? És una pregunta que s'haurien de fer els mitjans de comunicació. Molt poquetes, no? Jo he estat a redaccions sent l'única persona racialitzada, totes les que he estat, a la universitat igual. Aleshores, són coses, no és que no hi hagi persones racialitzades, inclús no és que no hi hagi persones racialitzades que són periodistes. Hi ha voluntat, els mitjans de comunicació tenen voluntat real d'aportar noves perspectives, que això no vol dir només que les persones blanques estiguin parlant des de segons quines perspectives, vol dir que necessitem les perspectives reals, les vivències, els plantejaments polítics diferents. Per tant, necessitem persones racialitzades a les redaccions. No vol dir que es soluciona només aportant, posant a persones racialitzades en tots els sectors i ja s'ha acabat el racisme. Jo no estic d'acord amb això, però sí és important que hi hagi una voluntat especialment en un sector com el sector del periodisme. I ja està. Moltes gràcies, Jennifer. Pues res. Gràcies per acabar aquest bloc i passem a aquest bloc. Vale, gràcies.